Després del discutit procés de participació per escollir nou síndic, aquest migdia l'alcalde s'ha reunit amb els candidats que s'hi van presentar. El mes que ve, en el marc de la Junta de Portaveus, es prendrà una decisió consensuada al voltant de l'elecció del nou síndic. Bona nit, aquest és un dels temes polítics del dia, l'altre és l'aprovació dels pressupostos municipals d'aquest any. Us resumirem el que va donar de si la sessió extraordinària d'ahir al Saló de Plens. Els pressupostos van tirar endavant amb els 12 vots a favor de l'equip de govern, 13 abstencions i 2 vots en contra. Són 174 milions amb dues grans prioritats, la millora de la qualitat urbana i l'acció social. El Terrassa visita aquest diumenge el camp del Sant Andreu amb l'objectiu de ratificar les bones sensacions d'aquest inici d'any. La nota negativa la tenim a l'infermeria. El club creu que l'estat de la gespa de l'Olímpic té una causa directa amb la plaga de lesions. Sant Llorenç Savall ret homenatge al poeta sabadellenc Joan d'Oliver, conegut amb el pseudònim de Pere IV, amb la presència del president de la Generalitat, Carles Puigdemont. Es tanca així un any d'actes per recordar la seva obra. L'alcalde s'ha reunit a l'Ajuntament amb els candidats a síndic municipal per valorar la seva opinió sobre el procés participatiu. Aquest procés, recordem-ho, està en stand-by després que es retirés a última hora del ple de desembre per la manca de consens entre les formacions polítiques. L'alcalde de Terrassa, Jordi Ballart, acompanyat del tinent d'alcalde de Serveis Generals i Govern Obert, Alfredo Vega, s'han reunit aquest migdia a l'Ajuntament amb els candidats que es van presentar al procés participatiu per ocupar el càrrec de síndic de greuges de Terrassa. Durant la reunió a la seu de l'alcaldia, l'alcalde ha escoltat de primera mà les valoracions que els candidats han fet del procés de participació ciutadana amb què van recollir suports per a la seva candidatura. Sí, el que sobretot m'interessava molt, i així s'hem constatat, és que durant el procés, que evidentment és millorable, és la primera vegada que fem un procés d'aquestes característiques, hi ha coses que s'han de millorar, que no han sortit bé, i ho assumim, però sobretot el que volíem constatar és que no hi havia hagut irregularitats, que no hi havia hagut suplantacions d'identitat, i això és el que hem corroborat en aquesta reunió. Evidentment, a partir d'aquí, doncs, cada candidat té els seus matisos, de coses que s'han pogut fer millor, que hagués hagut d'haver més informació a la ciutadania, probablement, però bé, en tot cas, el que toca és veure com podem sortir d'aquest atzucac i sobretot amb el màxim consens, no només amb els candidats, sinó amb la resta de forces polítiques. L'alcalde reunirà dimecres que ve a Barcelona amb el síndic de greuges de Catalunya per valorar el procés i en els pròxims dies convocarà una roda de contactes amb els portaveus dels grups municipals. Després es tornarà a convocar una reunió amb els candidats a síndic i cap al febrer, en el marc de la Junta de Portaveus, es debatrà i es prendrà una decisió al màxim de consensuada possible al voltant del procés d'elecció del futur síndic municipal de greuges de Terrassa. Ahir es va aprovar el pressupost municipal del 2017 en un ple extraordinari que va durar 3 hores. Els comptes van tirar endavant gràcies a l'abstenció de Terrassa en Comú, Esquerra Més i Ciutadans. Tot i facilitar la seva aprovació, l'oposició va ser crítica amb l'equip de govern. Com era d'esperar, els pressupostos municipals per al 2017 s'han aprovat inicialment aquest dijous en un ple extraordinari de gairebé 3 hores. Ho ha permès l'abstenció de Ciutadans, Terrassa en Comú i Esquerra Republicana Moviment d'Esquerres. El Partit Popular i la CUP hi han votat en contra. Tothom havia anunciat el seu posicionament sobre els comptes després de les negociacions amb el govern i no hi ha hagut sorpreses, però sí un bon grapat de retrets entre les diferents formacions. Serà, doncs, un pressupost corrent de 174,6 milions, 186,1 amb inversions i 207,4 incloent les societats dependents. Tot plegat amb dues prioritats, la millora de la qualitat urbana i l'acció social. D'una proposta de pressupost que, tal com definia ahir l'alcalde, no és de ningú, sinó de tota la ciutat, que aposta amb visió de futur per superar models i metodologies antigues i que posa l'accent en tot allò que la ciutat necessita ara mateix: més benestar per a les persones, més activitat econòmica i millor ocupació i un millor espai públic de qualitat. És un pressupost que obeeix a la sensibilitat de la ciutat que està representada en aquest ple. El ple té la configuració que té en certs grups polítics i, per tant, ens hem d'anar acostumant a que cada vegada més
tant les ordenances com els pressupostos, siguin més plurals. En el debat del pressupost s'ha donat la particularitat que només dos regidors s'hi han oposat, i en concret de les dues formacions més allunyades, i per motius ben diferents. D'una banda, el PP critica una deriva a l'esquerra dels comptes i reclama més esforç en promoció econòmica i menys societats i càrrecs de confiança en l'entramat municipal. Són uns pressupostos, com han dit representants d'altres formacions, Esquerra Republicana i Terrassa en Comú, continuistes. Són uns pressupostos que demostren que aquells que porten quasi bé 38 anys governant en aquesta ciutat encara no en tenen, que no tenen la majoria en aquest ple i encara no entenen que la realitat d'aquesta ciutat és molt diferent de la realitat que ells viuen o han viscut tots aquests anys sempre governant aquesta ciutat. A l'altre extrem, la CUP reclama un to més social i participatiu i retreu al govern que hagi negociat a dues bandes sense un debat polític de fons. No és una proposta ni més participativa ni més social. L'augment de recursos destinats a fer front a l'emergència social no és augmentar els recursos per desenvolupar polítiques socials, sinó que és pal·liar les conseqüències d'un sistema que esteu perpetuant. En definitiva, aquesta no és una proposta elaborada pensant en les classes populars de la nostra ciutat i que, per tant, des de la CUP en cap cas podem recolzar. Per la seva part, Ciutadans, malgrat la seva abstenció, ha demanat reduir la pressió fiscal a Terrassa i el nivell de deute del consistori, així com dotar la gestió municipal d'una visió més estratègica. Evidentemente, por las razones que ya he expuesto, no votaremos a favor, pero sí que existen los elementos suficientes y podemos defender que estos presupuestos son los mejores presupuestos, lo hemos dicho públicamente, de los últimos 6 años. Y queremos participar de ello. Por lo tanto, nos abstendremos en la votación final. Una opinió més pròxima han mostrat Terrassa en Comú i Esquerra, que tot i abstenir-se, han acusat el govern de falta de relat i d'una actitud desconcertant en la negociació dels pressupostos. Des dels dos grups li reclamen un projecte de futur més sòlid i una major eficiència en la gestió. Deixi que li digui que avui, tot i els suports que rebran amb l'aprovació dels pressupostos, jo crec que són més dèbils que mai, perquè la manca de claretat i de rumb i de projecte avui es fa més evident que mai, a partir del seu relat. Nosaltres no li hem demanat mai que expliqui el que fa o deixa de fer amb altres grups polítics. Li demanem que ens digui cap a on va. Li demanem que ens digui cap on va la ciutat i que s'expliqui a partir dels seus principis polítics. No creguin que fer-los confiança per segon any consecutiu per nosaltres és una decisió fàcil. No ho és. Amb aquests gairebé 2 anys que portem ja de mandat, ens costa trobar alguns símptomes de que la seva capacitat de dirigir i organitzar aquest ajuntament pugui millorar. Els hem de ser molt sincers. Ens costa molt trobar indicis de que això pugui millorar. No obstant, creiem que la ciutat està amb molts problemes. La ciutat està passant, malgrat tot, moments difícils. I segurament això és el que a nosaltres ens compromet a prendre aquesta decisió d'abstenir-nos. El debat dels pressupostos ha servit als portaveus per tornar a posar sobre la taula les prioritats de cada grup, en una sessió, a diferència d'etapes anteriors, sense la defensa i argumentació de nombroses esmenes. Només n'hi ha hagut una. L'ha presentat el PP per evitar que es tornés a impulsar una revista municipal del tipus Visquem per no existir un projecte definit i consensuat i destinar els 75.000 euros previstos en la partida a l'àrea de capacitats diverses. I malgrat la defensa que n'ha fet el govern argumentant que respon al dret de la ciutadania d'estar informada de les polítiques municipals, la resta de grups ha tornat a aturar, de moment, la nova publicació. Deixem la política, parlem d'altres qüestions. La Marató de Sang 2.0 s'ha acabat amb un bon balanç general i també amb unes bones xifres pel que fa a la delegació terrassenca del Banc de Sang. El centre situat a la Mútua Terrassa va recollir 500 donacions, sent un dels centres de Catalunya amb més donants. La quarta marató de donants de sang 2.0 gairebé ha assolit les 10.000 donacions que el Banc de Sang i Teixit s'havia marcat com a objectiu en aquesta edició. Les dades fan referència a l'activitat registrada fins aquest dijous, un dia abans que finalitzi la campanya, aquest divendres a les 8 del vespre. De les 9.979 donacions totals fetes fins ara, 5.596 han estat en hospitals i 4.383 en col·lectes distribuïdes arreu del territori.
La majoria dels donants, un 56%, ha anat a algun dels 12 hospitals amb banc de sang, mentre que el 44% restant ho ha fet en una de les 90 col·lectes mòbils que des de divendres 13 de gener s'han organitzat a diverses localitats. En el cas de Mútua, els donants han estat 505 i es troba entre els 5 centres que més aportacions han rebut. En l'anterior edició es van superar les 500 donacions a Terrassa. A tot Catalunya es van registrar 9.520. La Marató de Donants de Sang 2.0, amb especial incidència a les xarxes socials, se celebra just després de les festes de Nadal, unes dates en què les donacions es van reduir fins a un 25%. L'objectiu és remuntar les reserves que es troben sota mínims i sensibilitzar la ciutadania sobre la necessitat de donar sang i animar les persones que encara no ho han fet mai. I encara un apunt més abans de passar als esports. L'activitat gripal epidèmica a Catalunya es manté, com la setmana anterior, en un nivell d'intensitat moderat i tendirà a mantenir-se en els propers dies. Així, durant la setmana última, els casos de grip han baixat dels 343 per 100.000 habitants fins als 282. Aquesta taxa està per quarta setmana consecutiva per sobre del llindar epidèmic establert a enguany, que és de 110 casos. Els casos de grip han disminuït en tots els grups d'edat. Es recorda que és important que la població utilitzi el dispositiu assistencial més adequat per al seu problema de salut. La major part dels processos virals respiratoris remeten espontàniament en pocs dies de durada i amb símptomes d'intensitat lleu o moderada, i habitualment no requereixen atenció sanitària. En aquest sentit, el Consorci Sanitari de Terrassa es van atendre un 8,2% menys de pacients respecte a la setmana anterior. I ara sí, en els esports, el Terrassa buscarà perllongar aquesta bona ratxa al camp del Sant Andreu. Però, Joan, bona nit. Bona nit, Marc. Sembla que la preocupació ara mateix també està a la gespa. Sí, de veritat és que el partit de diumenge ha quedat en un segon pla, per dir d'alguna manera, i l'atenció és el tema de la gespa de l'Olímpic, i l'última víctima ha estat el seu capità, en Cristian García. Però comencem amb la vessant competitiva d'aquest partit, i és que el Terrassa, com dèiem, vol continuar amb aquesta ratxa positiva de victòries i el Narcís Sala, en el seu segon desplaçament consecutiu, buscarà sumar 3 punts que els permetin entrar en llocs de play-off d'ascens. Agustín Vaques compta amb tota la plantilla per visitar el Sant Andreu i en els propers dies podrien arribar més reforços. El Terrassa Futbol Club buscarà diumenge al camp del Sant Andreu la segona victòria de la temporada lluny de l'Olímpic. El triomf a Castelldefels ha rearmat de moral una plantilla que aquesta setmana ha rebut el cop de la lesió de Cristian, la tercera de gravetat d'un jugador aquesta temporada. Tot i això, el vestuari ha fet pinya per tirar endavant sense el seu capità i confia en el bon moment de joc per sumar 3 punts que permetin als d'Agustín Vaques entrar o reduir encara més la distància amb els llocs de play-off, ara mateix a 2 punts. L'equip està en confiança, no? Ha guanyat fora de casa, una victòria important, amb baixa, sobretot la del Cristian en els primers minuts. Nosaltres sabem que hem d'anar partit a partit, sempre ho hem dit. Primer guanyar a casa, ser forts a casa, després a fora guanyar algun partit. L'hem guanyat, però ara volem més. I la veritat que el camp del Sant Andreu, vam veure aquí a casa que no serà fàcil i per tant hem de sortir molt concentrats i a donar-ho tot com va ser la setmana passada. El Sant Andreu s'ha retrobat amb la victòria després de 5 jornades. A més, ve de guanyar diumenge per 0-2 al sempre difícil camp de la Muntanyesa. El tècnic del Terrassa adverteix del perill del seu rival de mig camp cap amunt. El Sant Andreu és un equip construït també per intentar estar en la zona alta i, bueno, de hecho, está aguantando bastante bien, sobre todo los arreones de los equipos que están alrededor. Es un equipo fuerte en casa, con gente sobre todo en medio campo de calidad. En realidad hay que ver cómo están algunos de los jugadores que tenían tocados, si podrán competir este fin de semana o no, pero en medio campo hacia adelante tienen jugadores de muchísima calidad, tienen jugadores rápidos por banda, potentes sobre todo en la punta d'ataque. Per visitar el Sant Andreu, Vaques ja disposarà de Nils i Raillo, recuperats ja de les seves molèsties musculars. A més, en els propers dies es podrien confirmar un o dos nous fitxatges que cobririen les baixes de Cristian i de Dani Pujol. Tot i la lesió del capità, la direcció esportiva continua apostant per reforçar la davantera, ja que disposa de jugadors polivalents com Bermo, Castell o David López per cobrir el lateral dret. El partit contra el Sant Andreu començarà a les 12 del migdia. Serà dirigit per Héctor Robas Bondia i es podrà seguir per la Ràdio Municipal de Terrassa.
Ara per ara el principal mal de cap, com dèiem, que té el Terrassa és l'estat de la gespa artificial de l'Olímpic, molt degradada per l'ús continuat d'una instal·lació municipal molt explotada. Els directius del club consideren que hi ha una relació directa amb les lesions que s'estan produint i no només a la primera plantilla. Per aquesta raó, els serveis mèdics del Terrassa estan elaborant un informe que presentaran als responsables d'esports de l'Ajuntament. La solució passa per canviar la superfície del terreny de joc, tot i que el club creu que no li correspon fer aquesta inversió. De moment, la primera plantilla continuarà exercitant-se a l'estadi. Malauradament, no ha sigut només el primer equip, aquests tres jugadors, sinó que tenim a futbol base quatre persones més, quatre jugadors. Aleshores, clar, ens fa pensar que ràpidament hi ha un efecte, que és el camp, que influeix negativament, no? Parlant ràpidament amb els serveis mèdics del club, que el que serà el senyor doctor Gaspar Alomar, evidentment estem elaborant un informe que el tindrem a finals d'aquesta setmana, en el qual demostrem o fem veure que realment el problema és la degradació de la gespa, no? Llavors, nosaltres entenem que és una difícil solució, entenem que canviar la gespa té un cost molt elevat, però clar, hem de trobar una solució, evidentment, perquè perdre 7 jugadors en un any és molt, molt exagerat. La solució és canviar la superfície, està clar, però crec que no hauríem d'assumir nosaltres aquest risc. Evidentment, hem de parlar, aquest risc, no, perdó, aquesta inversió, tindríem que parlar, evidentment, amb l'Ajuntament i mirar de buscar alguna fórmula. Aquest migdia s'ha sortejat el quadre de la Copa del Rei de Waterpolo, que tindrà lloc la setmana vinent a les instal·lacions del Club Natació Sabadell. El Club Natació Terrassa no ha tingut la sort de cara i es veurà les cares amb el Barcelona en quarts de final. A més, per arribar a la final hauria d'eliminar el Barceloneta en una hipotètica semifinal. El Barcelona serà el rival del Club Natació Terrassa als quarts de final de la Copa del Rei de Waterpolo, que tindrà lloc la setmana vinent a les instal·lacions de Can Llong del Club Natació Sabadell. Aquest divendres al migdia s'ha fet el sorteig amb la presència d'autoritats, jugadors i tècnics dels clubs participants. El conjunt de Didac Covacho no ha tingut sort i li ha tocat la pitjor part del quadre. En cas de superar els barcelonins a la primera eliminatòria de quarts, que tindrà lloc el divendres 27 a 3:45, el seu rival en semifinals seria, amb tota probabilitat, l'Atlètic Barceloneta. El tècnic del Terrassa, però, pensa només en el primer partit, un duel, segons ell, de màxima exigència. És un dels difícils a dir, perquè el Barcelona tots sabem que és un equip que per mi juga, té molt bon waterpolo, és un equip que saben defensar molt bé, que és un equip que tot i no està a les primeres places, no està entre aquelles quatre, però si t'hi fixes és un equip que està defensant molt i aleshores vulguis o no, bueno, li està faltant aquell una miqueta de gol, no? Però quan tu saps que ets un equip que defenses, el gol al final t'acaba arribant. Així que jo considero que és un rival molt, molt, molt complicat. Tenen una gran defensa, sabem que ens costarà molt marcar a l'Iñaki, el millor, un dels millors porters de la Lliga, i el nostre objectiu és estar molt ben defensa, mantenir la línia que vam aconseguir els primers 8 partits de Lliga, més o menys, i si és així jo crec que estarem dintre el partit fins al final. L'Atlètic Barceloneta s'enfrontarà al Canoe de Madrid en quarts de final. Tot i sortir com a favorit a revalidar el títol, el seu tècnic, Xus Martín, parla d'un torneig més obert que en altres edicions. A veure, un partit pot passar de tot. Per mi no hi ha clars favorits, ni no som ni nosaltres per guanyar el títol. El Sabadell ens va guanyar ara fa 2 setmanes, el Terrassa es va ficar les coses molt difícils i penso que un partit únic tot pot passar. Si Mataró, Meidi, Sant Andreu, en aquest cas el Barcelona estan aquí és perquè s'ho han guanyat i voldran també fer un pas endavant. Llavors jo penso que tots els partits estan molt oberts i s'haurà de respectar tots els rivals com respectem nosaltres el Canoe en el primer partit. Els altres dos aparellaments de quarts de final són Sabadell-Mataró i Mediterrani-Sant Andreu. Les semifinals es jugaran dissabte 28, mentre que la final es disputarà el diumenge 29 a les 12 del migdia. L'atletisme serà el gran protagonista aquest cap de setmana. Diumenge arriba la 18a mitja marató de Terrassa i 12a cursa Santi Centelles, dues proves que reuniran a un total d'uns 3.000 aficionats a aquest esport. Des del punt de vista competitiu, s'espera la presència dels últims guanyadors de la cursa de 21 quilòmetres. El gran favorit a passar primer per línia d'arribada és de nou Carles Castillejo, que la passada edició va batre el rècord de la prova. També seran Nacho Cáceres, guanyador el 2011, Abderrahim El Jafari, vencedor el 2014 i 2015, i Samir Ait Bouchamane, primer el 2012. Un altre dels grans atractius serà veure de nou Jaume Leiva. L'agarenc tornarà a córrer pels carrers de Terrassa després d'uns anys sense fer-ho i també és un clar candidat al podi. Tot i així, de nou serà la cursa petita
la Santi Centelles de 5 km, la que centrarà bona part dels corredors més populars. El que segurament molts d'aquests atletes hauran de fer és abrigar-se o intentar passar el fred de la millor manera possible, Marc, i sobretot paciència pels conductors. Ja sabem que quan hi ha la mitja hi ha afectacions del trànsit, també en el transport públic. Bé, de 10 a 1 aproximadament la cosa estarà d'aquesta manera. Que no ens agafi per sorpresa aquests incidents. No ens agafin per sorpresa. No sé si, Joan, t'has animat aquest any a participar a una de les dues curses. Jo puc dir que faré els 21 quilòmetres. Però 21 quilòmetres. Dins d'un cotxe. Dins d'un cotxe. Molt bé. Seguint els caps de cursa. Ben pensat, Joan, ben pensat. Molt bé, gràcies, Joan. Ens veiem dilluns amb la resta d'informació. Molt bé, adéu. Obrim pàgina cultural, anant cap a Sant Llorenç Savall. Allà hi ha hagut aquest matí un homenatge a Pere IV, poeta sabadellenc, del qual l'any passat se'n va commemorar el 30è aniversari de la seva mort. Si no el coneixen, potser sí que el sonarà, segurament, els versos més famosos que s'han escrit sobre la nostra comarca. En ma terra del Vallès, tres turons fan una serra, quatre pins, un bosc espès, cinc quarteres, massa terra, com al Vallès no hi ha res. Aquest fragment de Corrandes de l'exili són potser els versos més coneguts de Joan Oliver, poeta i dramaturg sabadellenc que emprava el pseudònim de Pere IV. Aquest divendres al migdia, el Vallès Occidental ha programat un acte d'homenatge a Sant Llorenç Savall i organitzat pel Consell Comarcal. El president de la Generalitat, Carles Puigdemont, l'ha presidit. Aquest 2016, la comarca ha commemorat l'any Joan Oliver coincidint amb el 30è aniversari de la seva mort. Una comissió ha programat diversos actes, bàsicament a la ciutat veïna, que han servit per reivindicar la seva obra poètica i teatral, que en moltes ocasions ja no es pot trobar a les llibreries. Alguns fragments dels seus textos han estat interpretats per Tic Escènic i per Saldoni Fonoll i Llull Bertran. A tota la gent de bona fe que ha participat i que ha fet que aquest 30 anys de la mort de Joan Oliver, almenys per nosaltres, hagin sigut molt importants. Gràcies a tots. En els parlaments s'ha fet referència a la implicació de Joan Oliver amb la societat i la lluita contra la injustícia. Soc conscient que aquest d'avui, com ja s'ha dit, potser no és el millor tribut que podríem rendir a Joan Oliver. El millor tribut, el que ens faria honorables als seus ulls, seria el d'acollir amb hospitalitat, amb tendresa, amb un sentiment insubornable a tots aquells que han de fugir de casa, d'una guerra, de matinada, buscant un lloc per viure. I això mostra gran intel·ligència. No complaure'ns excessivament del que som i del que fem. Els països que valen la pena ser lluitats, que valen la pena ser defensats, que valen la pena ser construïts, són sobretot aquells que saben honorar els seus creadors. Finalment, els assistents a aquest tribut han degustat un tas de productes de la comarca. Tornem a Terrassa perquè aquest diumenge comença un certamen que ja el podem considerar històric, el Premi Ciutat de Terrassa de Teatre, que enguany arriba a la seva 43a edició. En total es representaran 10 obres amb una bona diversitat de gèneres i el bo i millor del teatre no professional. L'obra de teatre torna a la Tocar Sam de Woody Allen i a càrrec de la companyia de Caçada de la Selva Guspira Teatre donarà el tret de sortida aquest diumenge a la 43a edició del Premi Ciutat de Terrassa de Teatre, que des de fa més de 40 anys organitza el Casal de Sant Pere. Aquest dijous s'han presentat les 10 obres seleccionades per al concurs d'entre 48 companyies presentades. Les obres van des de muntatges de creació pròpia com Innocere, el 5 de febrer, o Pels camins de la mentida, el dia 12, fins a clàssics d'Henry Ibsen com Casa de nines o L'hostalera de Carlo Goldoni, i la divertida Les noies del calendari de Tim Firth a càrrec de la companyia de Granollers Acte 4. Com és habitual, el premi repassa tots els gèneres teatrals en una selecció del millor teatre no professional. Al públic se li ha de donar una miqueta del que ell espera, no obstant, de fa ja uns anys estem intentant anar introduint cada cop més una mica més de teatre, potser una mica més diferent, perquè entenem que el teatre és molt ampli, evoluciona molt.
La companyia del casal de Sant Pere, Collonaca, oferirà fora de concurs la corona d'espines i estrenarà Tot assajant d'un mendo els dies 2, 8 i 9 d'abril, respectivament. Tot assajant d'un mendo, com el seu nom indica, no deixa de ser un d'un mendo, el d'un mendo per un cantó i els assajos que porten a la consecució definitiva de la representació final d'aquesta obra. Per tant, l'espectador aquí veurà dues obres. Veurà l'obra dels assajos amb la problemàtica dels actors que arriben tard, que tenen problemes a casa, que es verbalitzen, que parlen, interactuen amb l'altre, com membres de la companyia, el director que renya amunt perquè no se sap el paper. És a dir, és una obra que jo els hi dic que és potser de lo més difícil que crec que hem pogut fer. Des d'ara i fins Setmana Santa, cada diumenge hi ha una cita al casal de Sant Pere per escollir els millors muntatges del concurs, que s'enduran 400, 300 i 200 euros. Les entrades costen 11 euros i 9 per als socis del casal. L'any passat, unes 1.800 persones van assistir a alguna de les obres del Premi Ciutat de Terrassa de Teatre, un concurs dels més prestigiosos i antics de Catalunya. I del teatre al cinema, el director Jaume Balagueró, conegut per pel·lícules de terror com Rec o Mientras duermes, està rodant aquests dies als platós del Parc Audiovisual de Catalunya. El film es titula Muse i té com a protagonistes un elenc d'actors nacionals i internacionals. Elliot Cowan, Anna Ularu o Leonor Watling són alguns dels actors que figuren en la sisena pel·lícula del director català Jaume Balagueró, Muse. Aquests dies, el Parc Audiovisual acull una part del rodatge. Cowan interpreta un professor de literatura que perd la feina perquè la tràgica mort de la seva xicota li provoca malsons constants sobre l'assassinat d'una dona. Quan aquest crim es produeix a la vida real, l'home busca una explicació i entra en un món controlat per les figures inspiradores, les muses. Així descriu el director la seva nova pel·lícula. És una pel·lícula de terror, sí. És un thriller d'investigació. És una pel·lícula sobre la poesia, és una pel·lícula sobre la literatura. És una pel·lícula molt sexy, és una pel·lícula romàntica i és una pel·lícula molt salvatge. Aquesta combinació de temes sobrenaturals, seducció, amor i rituals macabres podria arribar als cinemes a finals d'aquest any. Fins aquí l'informatiu vespre d'avui. Poden seguir l'actualitat al terrassadigital.cat, també a través de les nostres xarxes socials i la ràdio municipal. Facin un bon escalfament si vostès sí que corren els 21 quilòmetres de la mitja marató de diumenge. Nosaltres ho explicarem dilluns. Bona nit.